bon estiu i gràcies per tot l'esforç que heu fet i esteu fent fins ara amb la posada en marxa dels contenedors d'obertura intel·ligent. Segur que cada dia serà més fàcil d'anar-los utilitzant. Com sabeu, l'any passat al Palau d'Anglesola vam aconseguir recollir selectivament gairebé la meitat de les nostres escombraries. Això vol dir que ho estem fent bé, però encara som lluny d'aconseguir el tant per cent de reciclatge que ens hem proposat com a poble. La prova pilot dels contenidors amb targeta, el repartiment dels cubells d'orgànica i les bosses compostables i altres accions que anirem preparant estan servint per millorar la recollida selectiva que estem fent des de l'Ajuntament i per aconseguir que reciclem tots més i millor. Això sí, ho aconseguirem també pagant menys per la gestió de les nostres escombraries i, a més, ens ajudarà a tenir cura del nostre planeta. Per aquests mesos d'estiu us proposem un repte que es diu Recicla i Estalvia. En què consisteix? És un concurs per explicar la importància del reciclatge i què és el que podem fer nosaltres des del nostre poble, des de casa nostra i des d'aquí per aconseguir reciclar més i millor. Esperem que hi participeu, perquè no us ho podeu pas perdre. Esteu preparades? I com funcionarà el concurs, us preguntareu? Doncs fàcil, durant les properes setmanes d'estiu us proposarem 6 incògnites i us reptem a que sapigueu les respostes. Per participar, fàcil, necessiteu o la butlleta en paper que trobareu a les vostres bústies o si sou més digitals, a través del mòbil, a través de la pàgina web de l'Ajuntament. Com descobrirem les respostes? Doncs també us volem donar alguna pista, però aquí després ho heu de fer vosaltres. 2 opcions. Aneu pel poble amb els ulls ben oberts mirant uns cartells que penjarem en diferents establiments del Palau i si us agrada més la part digital, doncs haureu de buscar uns vídeos que han estat gravant veïns i veïnes del poble donant-vos uns bons consells de reciclatge. Quan tingueu totes les respostes, fàcil, només faltarà que porteu la butlleta a l'Ajuntament o que ens envieu el formulari a través del vostre mòbil o del correu electrònic. I sobretot poseu el vostre nom i el vostre telèfon per contactar amb vosaltres. Hi haurà de temps fins al 25 d'agost, perquè la idea és que per la festa major se sàpigui quines persones seran els més recicladors i estalviadors del Palau d'Anglesola. I el premi és que entre totes les persones que participin, ja sigui amb butlleta o digital, es sortejarà 5 vals de 100 euros per gastar en establiments del Palau d'Anglesola. Què us sembla? Jo crec que això no pot fallar. Vull dir que jo vaig a buscar la butlleta, vaig a buscar el mòbil i endavant, repte, recicla i estalvia. Això ja ho tenim.